Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts a un vídeo molt especial. Avui estic a Canadà, donant una volta i preparant un vídeo sobre un dels estadis més espectaculars del món, un dels estadis olímpics més espectaculars del món, que té aquesta torre inclinada que medeix més de 150 metres. És una barbaritat, hem aprofitat, estem per aquí a Canadà fent castells i hem dit, va, anem a acostar-nos-hi un moment a la torre, a fer-li un vídeo, ens hem pillat el dron, tal com heu vist en el vídeo anterior, i farem unes imatges, la veritat és que molt i molt xules. És un estadi molt impressionant, quina llàstima, que també està en obres. I llavors, doncs, també per això aprofitem i fem unes imatges. I aquest és un vídeo especial, espero que us agradi. No puc estar a Barcelona fent-vos un vídeo, portant-vos les novetats del Camp Nou, com sempre, al vostre cantó, però sí que és veritat que des d'aquí, tan lluny de casa, també com a mínim puc fer alguna de contingut sobre obres, alguna de contingut sobre aquest estadi, que la veritat també és molt i molt especial, com a mínim per tota la gent de Montreal i per la història olímpica. Així que espero que rebenteu el botó de m'agrada, us deixo ara amb unes imatges, amb unes explicacions i amb moltes més coses que segur que us interessaran i com a mínim, si no, us entretindran una estona i us faran riure. Merci per compartir el contingut, doneu el like i ara comencem des de les alçades. I comencem amb les imatges a vista de dron, rentabilitzant la inversió, que d'alguna manera s'ha de rentabilitzar, i passarem a repassar 5 dades impactants de l'estadi olímpic de Montreal. Ja veieu que és una espectacularitat de gran, sí que és veritat que només arriba fins als 56.000 espectadors i ara mateix estan, doncs, tornant a fotre-li hores amb obres i diners, que mare meva. Bueno, comencem amb les 5 dades impactants i després anirem amb les 5 curiositats i anècdotes. La primera de les 5 dades impactants és que va ser el més car de la seva època. Va ser un estadi que va costar uns 1.600 milions de dòlars canadencs, que ara mateix el canvi i amb la inflació, comptant que òbviament allò ara mateix valdria molt més diners, seria al voltant d'uns 1.800 milions d'euros, o sigui, una barbaritat per l'època que era el 1976 i que és un estadi que sempre ha necessitat continuar fent cosetes, que la coberta mai ha estat llesta, bueno, que ha tingut altres problemes, però la construcció és monumental. En segon lloc, té una torre que és única en el món. És una torre, tal com deien a l'inici, que fa més de 150 metres. En concret, fa 165 metres d'alçada i té una inclinació de 45 graus. Des de la part inferior, realment fa un respecte espectacular veure tal obra faraònica inclinada de la manera que s'inclina aquesta torre. És una barbaritat i al final havia de servir per retirar la coberta i es veu que, bueno, diguem que la coberta no ha acabat de funcionar correctament. Anem amb la dada número 3. És un estadi que quan va acollir els Jocs Olímpics del 1976 no va rebre cap or per Canadà. O sigui, el país anfitrió és el primer i l'únic cop a la història que el país anfitrió en els seus Jocs Olímpics no ha guanyat cap medalla d'or i això no s'ha tornat a repetir mai. Així que aquesta dada també és pèssima pel que correspon a la història de l'estadi i a la història de Canadà. En quart lloc podem comentar que continua sent una estructura colossal i monumental. Té capacitat per 56.000 espectadors i continua sent l'estadi més gran de Canadà de llarg. Mireu aquí, teniu la torre aquesta, Quina preciositat de torre, per favor. I com a cinquena dada direm que estan intentant col·locar el nou sostre, una reanimació de luxe. Estan col·locant, ara mateix fent obres per col·locar-hi el sostre que costarà al voltant d'uns 500 milions d'euros més, uns 870 milions de dòlars canadencs, i està previst la reobertura completa pel 2028. Així que aquí teniu les 5 dades. Ara veieu també unes imatges d'una festa de food trucks que al final del vídeo us he deixat una sorpresa, us he deixat unes dades perquè veieu una mica de com es tracta per aquí, no? Com es tracta per aquí a Canadà la gastronomia espanyola. Espereu al final del vídeo i ho veureu. I aquí ve el tall publicitari perquè veieu que no només estic enmig de ciutats, veient estadis. Mireu quina natura, mireu quina preciositat. Totalment el silenci, és espectacular. Doncs això fa falta. Agafeu-vos uns dies per anar a la muntanya i sigueu respectuosos amb ella, per carregar piles, i un cop les tinguem carregades, a seguir gaudint del Barça, a seguir gaudint de l'equip i a seguir gaudint del nou estadi que tindrem. Va, continua amb
amb el vídeo de l'estadi de Montreal, que espero que us estigui agradant moltíssim. I bé, comencem a donar la volta. Veureu unes imatges des de la part baixa. Mireu quina espectacularitat. Des d'aquí la torre es veu molt més colossal del que es veia des del dron. Eren aquí muntades unes bastides. Mireu quina forma de muntar-les, Clar, han d'anar recorrent tot el lateral. I anem amb les 5 curiositats. La primera és que té un mal nom pels canadencs. Com us he dit, aquest estadi no ha representat totes les coses bones que podia representar, i li diuen la Gran O. Bueno, realment es diu la Gran O per l'estadi olímpic, però també li diuen The Big Own, que és el gran deute que va costar als contribuents canadencs. La gent, clar, al final gasta tants diners públics per acollir uns Jocs Olímpics i que l'estadi surti tan car, doncs no va deixar gaire contents a la població canadenca. Com a segona curiositat, per cert, aquí teniu el camp del sòquer, mireu que petitó és, no li farem ni cas. Com a segona curiositat, l'estadi i el sostre era tan baixet que van haver de pintar línies al sostre quan jugaven a béisbol per saber si quan el batejador li donava la trajectòria que portava la pilota sortia de l'estadi o no. O sigui, imagineu-vos lo baixet que era. I aquí veieu també un dels ascensors traseros. Això és com el cremallera de Núria, que et pujava fins la part superior de l'estadi per veure del mirador. Ara està tot tancat, ja veieu tot sense aigua, res, no us banyeu aquí. Encara us podreu ofegar. Com a tercera curiositat, ara veureu quin parc d'inflables tenim a la part inferior de l'estadi. A la torre de veritat no podreu pujar, però sí que no us podeu perdre l'oportunitat d'entrar en aquesta rèplica espectacular, perquè l'altre segur que no pugeu. I mireu quina xulada, Allà estava el parc d'atraccions, on teníem la petitona torre de l'estadi olímpic, i mireu quina espectacularitat, No em cansaré mai, si teniu l'oportunitat, després de 2026, si veniu, proveu-ho. I la potina aquesta, tu, en sèrio, o sigui, quan a la teva gastronomia has de tenir com a plat típic patates amb formatge i una salsa, bueno, relativament bona, és per fer-s'ho mirar. Però la torre està guapa, així que si veniu de vacances a Montreal ja la veureu actualitzada, amb les obres acabades, i espectacular, una llàstima que no puguem pujar. I donant la volta a aquests cartells on no podreu trobar les medalles d'or olímpiques que va rebre Canadà al 76 perquè no se'n va endur cap, direm la quarta curiositat, que és l'alcalde, en John Dropo, va dir que els jocs no podien sortir deficitaris. Doncs, bueno, s'ho va prendre com algo personal i diguem-ne que va estar bastant equivocat. Va perdre bastants diners al Canadà en el 76 amb els Jocs Olímpics. I com a cinquena i última anècdota, ha tingut uns usos post-olímpics bastant surrealistes. O sigui, després dels Jocs Olímpics s'hi ha fet de tot, des de béisbol fins a exposicions de Montreal, partits de la CFL, exposicions de plantes i flors i fins i tot una prova de patinatge sobre gel amb el sostre que anava degotant. I més que veureu ara en una cronologia que ja queda poquet, però no volia marxar sense ensenyar-vos aquest canadiense. Mireu que content està aquest quebequès a Montreal, regant les seves plantes. Aquí la veritat és que tot és molt verd, però tot i així no deixen d'esforçar-se per continuar deixant-ho tot impecable. I aquí a la base tenim uns cartellets, farem un resum ràpid de la història del Parc Olímpic. 1970, arriba en Maria-Jean Dropo a les instal·lacions, que és aquest senyor, aquest posat d'aquí. 1973 es decideix on es munta tot el Parc Olímpic. Mireu quin tros d'esplanada, Montreal de 1973. I aquí posen 1974 i 75, però com tot passa al 75, simplement volíem posar diverses coses. Tenim aquest senyor, un dels arquitectes, mostrant la maqueta, al mateix any tot, no veus com anàvem per feina. Aquí tenim un dels braços laterals de l'estadi, que són una barbaritat, i aquí veiem, com si fos un esquelet de balena. Espectacular la construcció en 1975, que es comença a construir aquest estadi olímpic. I arribem al 1976, la inauguració dels Jocs Olímpics. Mireu que ben parit, quanta gent tenim aquí a la cerimònia. I després, al 77, ja hem de començar a rentabilitzar això. Llavors, es torna en un estadi de béisbol espectacular. La veritat és que aquesta foto és totalment preciosa. Quina llàstima que no el puguem veure obert. També s'hi posen a fer ballet, també s'hi posen a fer futbol canadenc, que és com el futbol americà, però amb esteroides. I ja anem a 1980, quan hem de continuar rentabilitzant tota aquesta estructura. I què fem? Doncs ho convertim això com si fos
el jardinet de Gol Nord, la muntanyeta dels Pixats, ple de plantes, gent passant-s'ho molt bé. També fem partits de sòquer, el tercer esport d'aquest país que a ningú li importa el futbol, també combats de boxa. Mireu aquests bigotillos, aquests bigotillos estan perdent, i gràcies a Déu. I després arribem a 1982, quan aquest senyor bateja el rècord del món de ciclisme, però, bueno, no deu ser tan important perquè només li entren les mans i el casc, però molt bé, campió. Del 84 al 87, doncs, bueno, tenim concerts. La instal·lació del sostre de Kevlar, que sembla una sèpia i mai arribarà a funcionar correctament. I al 88, cansat de fer jardinets, concerts i parides, ja comencem a portar vehicles de veritat. Portem també les piràmides, per què no? Anem a flipar-nos, muntem una bona òpera, portem piràmides, i ara sí, una foto ensenyant els culets, futbol americà, bons partits que es feien dins l'estadi. I ara sí, per fi arribem a uns anys molt importants, 1998. Després de molts anys d'innombrables problemes amb la coberta, tal que algunes parts retràctils no funcionaven, en algunes nevades van caure trossos, fins i tot en exposicions van haver-les d'aturar per temes de seguretat, doncs per fi retiren aquest sostre tan car, tan complex i tan disfuncional que tants problemes va donar l'estadi que va ser un enorme error. I com no podia ser 1999, ojo, corrida de toros, no? Corrida de toros no, Ah, que sí, corrida de toros, però portuguesa, No vagi ser... no vagi ser que sigui espanyola. 2006, continuem amb coses ben parides, mireu, una fira de grues. Això sí que ens agrada, home, això sí que ens agrada. Mare meva, quina barbaritat. Aquí sí que estan tots els elements que tenim a l'estadi, al Camp Nou treballant, també en un circuit espectacular per les motos i coses que no importen a ningú. I 2009, concert de CDC, Compte, tros de tren sortint pel darrere i visita al Papa a beneir el 2010 l'estadi. I continuem amb tot de fets, orquestres simfòniques, partits de béisbol, també partits de futbol. I per acabar la cartellada ja, acaben amb fent obres del 2000, però és que 2016-2017 continuen renovant coses, però ara encara estan currant ells, Queda un cartell, però és gràcies per haver venido i hasta la pròxima. Ara sí ens ho correm una miqueta més i acabem amb aquest superestadi. Quina llàstima no haver pogut pujar aquí dalt. I fins aquí el vídeo Camp Nouers, espero que us hagi agradat moltíssim. És un altre vídeo diferent, és el que puc fer quan estic de vacances. Espero la següent setmana segur que ja estic allà amb tots i totes vosaltres, portant-vos les novetats, donant la volta a l'estadi, donant la volta al Camp Nou, que es trobo a faltar, que queda res perquè l'obrin, en principi. Però esperem que sí, tots tenim totes les nostres confiances posades i que sigui el que sigui. Arribi quan arribi, serà un estadi espectacular, esperem que el puguem gaudir ja a l'agost, i si no, doncs l'haurem de gaudir més tard, però segur que amb totes les garanties i que serà una passada. Gràcies per estar allà, gràcies per donar-li el like, per compartir el contingut, per quedar-te aquí fins l'últim moment com sempre, i si has arribat fins aquí, ja ets un Camp Nouer. Fins la setmana que ve, a Barcelona, al Camp Nou. Bueno, en aquesta paradeta estic a una festa de food trucks aquí, perquè veieu, que continuem. El tros d'estadi està fent una festa de food trucks en aquesta zona. Mireu la cua de gent que hi ha per provar The Spanish Paella. The Spanish Paella que estan fent, ojo, paella Marisol, One the Sea, Mets the Sun, i tu, després de posar-te la teva ració de paella corresponent, tens l'oportunitat de venir a posar-te la salsa de paella que toca, una mica de ketchup o una mica de l'altre o el que es vulguin posar, i res, nen, a gaudir de la paella Spanish a tope. Mireu el que es posen, això està sopassant, ha vist el ketchup, ha vist la mostassa, ha vist el ketchup, ho farà, no ho farà, ho farà, no ho farà, no! Estan mirant-se les salses, sí, ara sí, fot-li lo seu, ara sí que ho tenim. I com a cosa rara, mireu els policlins d'aquí, que tenen polilimpiamanos, Quina punyetera locura. Li has de fotre el peu, que jo ara ho estava fent malament, i mira, Deixes les mans, tens el sabó aquí, Mare meva, és que... Quin nivell, tu! A reveure, Camp Nouers!